Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. En aquest cas es tracta de Forgotten Anne, Anna oblidada, suposo. És un joc que tenia des de fa força temps, és un joc que es va publicar fa 3-4 anys, més o menys, crec recordar. I des del moment que es va publicar ja tenia ganes de portar-lo al canal, tot i que per diversos motius no el vaig acabar de pujar. En aquest cas us el porto, ja que és agost, sí que molts esteu de vacances, i el joc, tot i no ser massa conegut, sí que ofereix algunes pinzellades de coses molt xules i altres que no tant. Però vaja, en aquest canal ja sabeu que porto jocs que no són massa coneguts, aquest aquí és el cas, coneguts i que són petits tresors. Per tant, començarem ja, no sé quins idiomes és això, QWERTY... anglès, alemany, francès, em quedo mal en anglès. Anem enrere, començarem història. Just arrived. Good quality wood, sturdy, cast iron legs, very nice. Continue straight ahead, please. Don't worry, we have lots of your kind here. Now, let's see. Bit worn, no twin, factory knitted. I'd advise you to look for a job right here at the plant. Why don't you go down the stairs? Help us change the realm. Apply for your validation sticker right here. Get a job with meaning. Remember, you're not rotten, just forgotten. What's going on?
Molt bé, som aquesta noia, entenc que és l'Anne. Entenem també, sobretot, perquè és una part important de la història, és que som en un lloc on els objectes oblidats apareixen. Objectes oblidats del món real apareixen aquí, com a mitjons desaparellats, com hem vist. Per tant, ja veiem que hi ha una rebel·lió darrere de coses oblidades. Encara no sabem massa bé què s'ha de fer aquí, però... Mal, d'acord? No me no puc co... Ui, espera't. He escoltat una explosió. Potser ha sigut un somni. Millor que comprovi que tot sigui correcte. Master Bonku. M'ha recordat un personatge del cartoon de Zelda. Sembla una eternitat. Val, anem aquí. Oh no. Fum de la torre de la vigia. Espero que la Tiffany estigui bé. A veure, no sé en què és la Tiffany encara. La planta sembla operativa. Això... Va, sembla que s'hagin a la llum. Els rebels estan darrere d'això, d'aquest desastre. Sempre els rebels. I foc a l'estació central. He d'anar cap allà el més ràpid possible. Com veieu, la part bona, molt bona d'aquest joc, crec que és l'art, l'estil artístic. Crec que és força xulo, al final és un joc de plataformes, per tant, no deixa de ser plataformeig. No és un Mario, per tant, plataformeig d'aquella forma. Però l'apartat artístic a mi em sembla molt bo. Com tiro enrere? Així no, no era una bona forma. Val, Pere, això ho he vist abans? Ah, l'espai. No hi ha ningú al workshop. Val, d'acord, doncs sortirem d'aquí. No estarà content sobre això. Val. L'he guardat. S'ha guardat sola, puc córrer, fantàstic. Molt bé. Ah, mira, aquí on... No hi ha ningú, no hi ha ànima. És una cosa diferent, ànima als... a les canonades, per tant, el workshop no funciona correctament. La porta. No aconseguiré res, sí, el... Ah, bueno, si està buit, evidentment. Vale, una porta. Suposo que és un gran misteri. És la porta que va a la torre del Master Bonkus. No està tallada des de fa molt de temps. No s'obrirà sola. Evidentment, entenc que necessito dues persones. I com collons entra ell? O com collons surt? Sí, és un gran misteri del joc. Però ja de moment marxem d'aquesta zona, no podem fer-hi gran cosa. Que estrany. Intenta trobar-me a través del mirall. Necessito restablir l'ànima. Cursa l'ànima. Va, aquí hi ha la porta de sortida. No vull sortir jo encara. Això què és? Ah, aquí hi ha... ànima. Prem Q. Mallorca i un charge. No sé què de fer aquí, companys. Ah, val, s'ha apartat. D'acord. Tinc prou ànima com per revertir no sé què de dalt.
Molt bé, doncs cap amunt, no? Entenc que hem d'anar cap aquí. No era aquí. He d'activar el reverser, que entenc que estava en aquesta zona. Quatre portes i ja estic aquí. Hòstia puta. Vale, ara he de pujar. L'animació és molt xula també, eh? És així en 2D, bastant bona. Vale. Are you there, Anne? Are you there, Anne? Molt bé, sí, estic per aquí. Sí, acabo d'obrir la llum i ja estàs donant pel sac. Master Banku, are you alright? What's going on? A rebel attack. I suspect they were trying to reach the tower. Oh, they shit. They have no idea what they are doing, or what is at stake. I'll defend us. Let them come. They won't get past me. Spirited as always, but they are probably already gone. First, we need to restore power to the areas around the tower. Load the dispensers and reverse the anima flow to draw from the tower's reserves. Of course, Master. Leave it to me. Once that is done, find out what is happening at the workshop. The ether bridge is our number one priority. It's almost finished, Anne. I only have one more segment to install. I'll check on Tiffany at the watchtower and get my wings. I'll call you when I get there. Good. Oh, and Anne. Yes, Master? I... never mind. Stay vigilant. We're going home soon. We're going home soon. Suspicious. Amb el tabulador obrim el... I també aconseguim parts del concept art, suposo. Mementos. No té res. Guai, molt bé. Amb l'espai es tanca, eh? Tinc tendència a apretar l'ext. Però, vaja. Freeze! Oops. Be careful. Identify yourself for Gatling. My name's Dilly, Madam Enforcer. I'm a welder. Yes, that's it. I'm a welder at the workshop. Where's your validation sticker? It's gone. I must have lost it. A rebel. I'm no rebel. I swear on the human who forgot me. You're lying. What do you want? Tell me what you're doing here. I, have an important message for Master Banku. What's the message? Oh, yes. There's been an anima outage at the workshop, and the rebels have sabotaged the primary transfer pump near the central station. Forgotlings without validation stickers can't get jobs on the tower grounds. And Tiffany would have never let you through the watchtower without proper identification. She knows me? You rebels have no idea what you're doing, or what's at stake. Please, don't distill me! Don't come any closer! You leave me no choice! You leave me no choice! Prescue... Però és que... Ni un momento. Però té por, vull dir, es protegeix a mi, per què? I si no vull? Pobret. Ah, això hauria pogut ser diferent. I si li torno? Ah, no puc reviure'l. Molt bé, doncs en principi si marxes d'aquí et trobes aquest personatge més endavant. Rain. Oh,
Per tant, si jugueu a aquest joc, cosa que us recomano, de moment, veient el que hi ha, podeu triar altres alternatives a les faccions, a les vostres tries, vull dir, està força bé aquest sentit. Banku has offered me a ticket across the Aether Bridge once I finish shining the tower's panels. And how's that going? So far, so good, madam. One down, only 11,244 to go. Keep it up. Keep up the good work, Pavel. You'll be done before you know it. I will, madam. The master will be pleased. Won't he? Oh, he done. I'm sure of it. By the way, did you see a Forgotling pass by here earlier today? Glasses, clothy, kind of short? I haven't seen anyone like that. I've been so absorbed in my work. Is something the matter, madam? Rebels have breached the tower grounds. One got into my house. How horrible! I would have been terrified. I should get to the watchtower. See you around. Bye, madam. A pleasure as always. Aviam, per molt que estiguis assentat amb la feina, hi ha un parell d'explosions. La sents, entenc, eh? Jo la sentiria, no sé què, jo què sé. Que fos un rebel també, destrueix-lo! Es pot anar corrent. Veieu que els crèdits surten segons avances al mapa. Ui, espera't, s'ha deixat apretat. Molt bé. Val, tocarà anar a peu. Oh, espera't, això és... Oh, està plena. No sé què he fet. Val, les he recuperat. Doncs apa, seu. Molt bé, aquí comença el joc. En principi, una bona entrada, sí senyor. Val, si corres molt, pateixes una mica. S'està fet una merda, això. Val, la part positiva, com us he dit abans, era la part artística, no? I que també tens, bueno, hi ha dues parts positives. La part artística a mi em sembla molt bona, em recorda molt a una pel·lícula d'aquelles antigues d'animació, està força bé. L'altra part és que pots escollir, no? Com allò del minut de la bufanda, pots escollir si deixar-lo escapar o si treure-li la vida i enviar la vida a un altre lloc, com una espècie de zona d'energia, per exemple. En aquest cas, la part dolenta, ja hem provat el joc anteriorment, o fa 4 anys, com us he dit, que va sortir, la part dolenta crec que són els salts, és un pèl imprecís, però bueno, això també ho fa l'estil d'animació, que és un intent així de realista, mig cartoon, mig realista, per tant, alguna cosa ha de fallar, segur, eh? Val, en aquest cas, Shift per sprintar i és espai per saltar. Aquí veig que hi ha una cosa d'aquestes. Mira, aquí és el màxim que arriba al meu braçalet. Va, de moment intentarem córrer. Va, de moment anem bé, ja tenim certa pràctica amb aquest tipus de jocs.
No, recordeu que igualment els... es pot saltar també. Ah, la Tiffany. Tiffany, it's me. Anne? Oh, the rebels were here. They were at my post too. I can't open the gate. The anima flow has disrupted. I'll load the dispenser and reverse the flow. Wait there. Va, en principi si poso això aquí pots obrir la porta. L'ànima flow seguirà, per tant, perfecte. També hi ha puzzles així, després he vist que pot tens unes ales, pot saltar més. I els personatges, com veieu, molen força. Hola, Tiffany. It's good to see you're okay. I'm so glad you're here. És una làmpara, Tiffany. Of course, Madam Enforcer. Follow me. A group of Forgotlings arrived from the workshop this morning. I thought they were bringing some gizmo for the Aether Bridge. I didn't realize their validation stickers were forged until after they were already through the front gate. So I activated the emergency shutdown. The red scarf ran straight through the rear gate before it shut. Don't blame yourself. It was a chaotic situation, and you did the best you could. At least nobody got hurt. Don't beat yourself up about it. Thanks, Anne. I won't let it happen again. I know I can't. Més et val. I una resposta que és absolutament menysperable i l'altra resposta que és de bona persona, per tant. I'll put in a good word for you. The rebels tried to blow up the gate several times. It's a mess outside. I saw. That blast destroyed the rail system. It's gonna affect the deliveries from the workshop. Like that wasn't enough, the attack blew out the gate control. I'm trying to fix it, but it might take a while. I need to get my wings. You want me to bring you the anima wrench? Would you? Thanks, Anne. Molt bé, se suposa que he de creuar aquesta porta trencada. Aquesta aquí està intentant arreglar això. How are the repairs coming along? Oh, I forgot the anima. Oh, yes. I think I remember seeing it in the basement somewhere. In the basement, per tant, entenc que hem de tirar cap a nou, però... Era aquí dins, val? Cap aquí a l'esquerra no serà. Evidentment, perquè no puc passar. Per tant, anem cap a la dreta, corrent com unes males bèsties. I tampoc puc anar per aquí, perquè collons... Espera't, si hi ha d'alguna forma... Veig que aquí es pot saltar, no es pot saltar, no prou, no salta prou, d'acord, per aquí no serà, entenc, així que veig que aquí dalt hi ha un, no sé si ho veieu, aquí dalt hi ha una cosa per agafar. Però vaja, per aquí no hi arribarem pas, cap endarrere, entrem, no sé què. Ah, mira, per aquí. Aquí dalt, sembla que puc agafar... Ai, com camina. Que mona ella. Puc agafar això. Apa, ja ho tinc tot ple. Ui, hòstia. Master Bunker, the watchtower is secure. But one Forgotling managed to get through. Don't worry, though. It's already been dealt with. A most disturbing development. How did this happen? La resposta més preable, a Tiffany l'ha cagat. I ha fet el millor que ha pogut. They were using forged validation stickers. Tiffany prevented most of the rebels from entering the tower grounds. That may be, but I wonder whether she should be replaced. I don't think that's necessary, Master. If the rebels are retreating to the city, they'll have to take the trains from the tower station. If we move quickly, we can catch them there. Yes, Master. I'm on my way. Val, en principi deixem aquí, portem uns 20 minuts aproximadament, ja sabeu que els vídeos en aquesta nova època del canal duraran entre 15-20 minuts, ens serveixen per veure de què va el joc, els seus punts forts, els seus punts febles. En aquest cas, ja ho sabeu, l'apartat artístic és molt bo. Em sorprèn que no hagi transcendit més aquest joc. Collons, també hi ha puzzles que es poden anar fent. Cada cop es van complicant més, això també us ho dic, que fa 4 anys vaig avançar un pèl més a la història.
I també els mapes i el disseny, vull dir, està força bé, només un pèl això, els salts, està un pèl imprecís, però la resta de joc està força bé, les veus molen també, la música també, bueno, el disseny mola. I no sé, en aquest cas, ja sabeu, si us agrada el joc, ja veieu el joc de càmera que va en moments, tot i que el personatge no es mogui, va en moments així lentament, això li dona dinamisme a l'escena, per dir-ho d'alguna forma. I ja sabeu, si us mola el joc, compartiu-lo, fiqueu un m'agrada al meu maco, deixeu comentaris i explicant la vostra vida i misèries. I fins una altra. Adeu.